Hola, buenas tardes a todos. En primer lugar, quiero agradeceros que otro año más estéis acompañando al movimiento vecinal en una lucha tan importante como la seguridad de Tarragona. Quiero agradecer, por supuesto, a las entidades vecinales, al Ayuntamiento de Vilaseca, al Ayuntamiento Constantí, al Ayuntamiento de Tarragona, por supuesto, a las Comisiones Obreras y UGT y a la Plataforma de Mercadería por el Interior, a la Federación de Vecinos de Tortosa y Terras del Ebre y a todos vosotros. Gracias, porque es importante, como siempre digo, que estemos juntos, que estemos unidos. Creo que la lucha continúa. Por desgracia, tenemos que seguir adelante para conseguir una Tarragona segura. Hoy vamos a hacer un manifiesto que vamos a leer y queremos recordar, por supuesto, y darle todo nuestro cariño y todo nuestro apoyo a las familias que un tal día 14 de enero del 2020 tres familiares perdieron la vida aquí y siete sufrieron graves heridas. Desde aquí queremos darle todo nuestro apoyo, todo nuestro cariño y decirles que no están solos, que la apoyamos. Ahora pasaré a un vecino que ha querido sumarse y leer este manifiesto que le dedicamos con todo nuestro cariño. Luego un compañero de trabajo dirá unas palabras y luego cerraremos el acto, bueno, pues hablando un poquito de todo lo que ha pasado en estos tres años. Gracias a todos. Manifest, sempre en la memòria. Manifest de la Federació d'Associacions de Veïns de Tarragona i de la Federació d'Associacions de Veïns de Llevant, amb el suport de la UGT, Comissions Obreres, la Federació d'Amposta d'Associacions de Veïns, voluntaris i participació de Terres de l'Ebre, la Plataforma Mercaderies per l'Interior i els ajuntaments de Tarragona, Constantí i Vilaseca. Demà es compliran 3 anys del fatídic accident d'aquell 14 de gener del 2020 en què van morir 3 persones i 7 més van resultar ferides. Avui som aquí per retre el nostre més sincer i càlid homenatge a les víctimes de l'accident mortal d'Icoxe. Que sapigueu que aquestes persones sempre estaran en la memòria dels veïns i veïnes de Tarragona. Avui som aquí per expressar el nostre suport a les famílies de les víctimes i us volem dir que ens tindreu sempre al vostre costat i que el vostre dolor no ha de ser moneda de canvi de res. 3 anys després de l'accident, volem recordar-li a Icoxe que no pararem fins que es trobi una solució per a les famílies afectades i fins que aquestes puguin passar pàgina. 3 anys després, considerem lamentable que Icoxe no hagi arribat a cap acord amb les famílies i no entenem com una empresa com Icoxe posi preu a la vida perquè la vida no té preu. 3 anys després, també, seguim reclamant les tres potes de la seguretat a la indústria química: la seguretat dels seus treballadors, la seguretat de les instal·lacions i la seguretat de la ciutadania. Afortunadament, 3 anys després, el projecte avança i el primer simulacre als barris de Ponent va resultar un èxit de participació i resposta ciutadana. Però encara tenim deures pendents. Els veïns i les veïnes de Tarragona volem estar informats a l'instant de totes les incidències que afectin a la nostra seguretat i a la nostra salut. Perquè 3 anys després, a Tarragona, volem dormir tranquil·les i tranquils. Per tot això, avui, les víctimes i les seves famílies sempre en la memòria. Gracias, Dani. Gracias. Lo has hecho muy bien. Gracias por sumarte a esta reivindicación. Ahora, un compañero como el amigo Pizarro quiere decir 4 palabras. Sí. Hola, muy buenas tardes a todos y a todas y gracias por estar aquí acompañándonos este día tan triste. La verdad es que es un día para olvidar, pero no. Este día no se debe olvidar jamás. Hace 3 años padecimos un accidente, el accidente más terrible de la industria de Tarragona,
y yo vengo aquí en nombre de todos y todas las trabajadoras que formamos parte de Iqoxe. En nombre de ellos, decir que nunca olvidaremos a nuestros compañeros y que vamos a seguir luchando porque la seguridad y el medio ambiente sea nuestra máxima prioridad. Y sobre todo un mensaje a toda la población. La seguridad empieza con nosotros, pero automáticamente estáis vosotros. Todos y cada uno de los ciudadanos y ciudadanas que estáis en los barrios colindantes y a escasos 500 metros de las plantas productivas, tenemos una gran responsabilidad. Y sobre todo no convirtamos a la ciudadanía de Tarragona en la famosa serie esa que muchos de vosotras y vosotros habéis visto, en el juego del calamar. No, la ciudadanía de Tarragona no puede jugar al juego del calamar. Tenemos que ir a trabajar con trabajos dignos, pero seguros. Muchas gracias a todos y a todas. Gracias, gracias, Fran. Bueno, como bien ha dicho el compañero Fran, nosotros otro año más queremos reivindicar que seguiremos trabajando, seguiremos luchando porque Tarragona pueda dormir tranquila. En 3 años hemos aprendido que sabemos hacer un plan de confinamiento, hemos trabajado para eso. Sabemos que por fin hemos conseguido que la Generalitat, que el Gobierno Central cumpla las promesas, como el sistema de mensajería, como la colocación de 575 sensores, como las sirenas, como invertir 450.000 millones de euros en... Bueno, me he pasado, 450.000 euros en el plan de seguridad de Tarragona. Yo creo que desde la Federación de Vecinos y desde el Movimiento Vecinal seguiremos trabajando y seguiremos luchando. Ahora está claro de que todas estas inversiones son buenas para Tarragona, pero nosotros estaremos pendientes de que funcionen, porque si después de invertir vemos que no es para nada, pues seguiremos luchando y seguiremos exigiendo. También queremos reivindicar y decirle a Iqoxe que de una vez por todas cierre página, cierre capítulo, que deje a estas familias vivir en paz, que cierre un capítulo de su vida. Y sobre todo, que de una vez pida perdón a todos los ciudadanos de Tarragona, que nos merecemos el perdón, que la noche del 14 de enero de hace 3 años, de 2020, nadie la vamos a olvidar. Y Iqoxe se estará riendo de nosotros, pero nosotros estaremos aquí para recordarle que queremos la tranquilidad, la paz y el sueño de todos los vecinos de Tarragona. Señores de Iqoxe, hagan el favor de cerrar este capítulo que lleva mucho tiempo dándole mucho bolo. Gracias a todos por estar aquí. Muchísimas gracias de verdad. Silencio. Sí. Y ahora, para terminar, como siempre, vamos a guardar un minuto de silencio en memoria de las víctimas por el accidente fatídico que tuvo el día 20 de enero del 2020, hace 3 años, ¿vale? Ay, perdona. Muchas gracias. Muchas gracias. Fuerte aplauso. Y para terminar, solamente voy a decir que ojalá el 14 de enero del año que viene no estemos nadie aquí. Y eso será una buena señal para todos, porque habemos conseguido la seguridad de Tarragona y que Iqoxe y las familias han podido pasar página. Muchas gracias a todos, que todo vaya bien y gracias por vuestro apoyo. Hola, Llorenç. Sí. Estem en directe.
Un any més aquí a l'acte de protesta. Sí. Sí. Bueno, anem a fer una gravada d'imatge, perdona. Espera, que no. Espera. Jo sí, jo no he vingut aquí per felicitar ningú. Jo estic aquí perquè hi ha persones que fan mort. Ja, clar, que si ja, vosaltres l'han posat a altres, clar. Sí, no, i a més, és que no permetrem que torni a passar ni un als treballadors, l'altre a les empreses. Nosaltres no volem que peguen les empreses, però nosaltres el que volem és que hi hagués seguretat. Nosaltres hem de tindre la universitat aquí, hem de tindre aquí el metge. Nosaltres som d'aquí també, però el que no tenim dret és a que no podem viure tranquils, perquè tenim químiques, tenim nuclears, teníem lo del Castor, i nosaltres estem hasta els ous, i no tenim cap problema en dir-ho. I nosaltres no traguem. I la gent de les Terres de l'Ebre donarà suport a Tarragona i a qui sigui. Com van fer el Pantano de Flix. Perquè guardades de les grans empreses sempre, però Otto, sempre tutelat per les grans, els grans negocis polítics. Ma se te che on sta? Vale. Vale? Hostia, m'estàs deixant cego, eh? Se veu bé? Pues bueno, estem aquí perquè la gent de les Terres de l'Ebre donarem suport sempre per a qualsevol lluita. Perquè nosaltres no hem vingut a felicitar a ningú. Nosaltres hem vingut a recordar que hi ha persones que han mort. I no volem que les pròximes persones sigui algú dels que ens està mirant ara. O algun familiar dels que ens està veient. Perquè aquí, moltes vegades, se queda molt bé. Però nosaltres no hem vingut a quedar bé. Nosaltres hem vingut per recordar que aquí va passar una gran desgràcia. I no volem que es torni a repetir. Volem que soni l'alarma. Volem estar avisats, volem tindre confiança i no la tenim. I esta deixadès del món polític de vegades, perquè les grans empreses sí que donen llocs de treball i les volem, però volem la confiança de que aquests llocs de treball són segurs i que aquestes persones que estan vivint al costat o que vindran de vacances o que estem vivint a 60 o 80 quilòmetres d'aquí podem tindre la confiança. Per tant, aquí ens trobaran la gent de Vipte, la gent de totes les terres, perquè aquí el que volem és lluitar per la seguretat. I bueno, no ens ha sabut mal vindre, al contrari, vindrem les vegades que faci que falta. Gràcies.
Tenim aquí el famós activista de les Terres de l'Ebre, Enric Lange, que ha vingut també a donar suport aquí a l'acte del tercer aniversari de l'explosió d'Icoxe. Què sents en aquest moment? Bueno, pues la veritat, el que va passar a Tarragona i el que està passant a Tarragona, pues me sembla que és vergonyós. O sigui, que creus que vius a una ciutat segura i el dia que menys te penses, pues bueno, passar el que va passar, morts i demés. Bueno, la seguretat al 100% no existeix, però bueno, quan aquestes empreses s'instal·len aquí al Camp de Tarragona, pues bueno, sempre s'ha de vetllar perquè la seguretat sigui al màxim. I el que vam veure en l'explosió d'Icoxe va ser que la seguretat, lamentablement, no estava ni molt menys en aquestes altures per una empresa química d'aquestes categories. I bueno, lo que estem dient també és que bueno, tenim a Petroquímica de Tarragona, però al llarg del territori pues bueno, hem tingut també la contaminació del pantà de Flix, ens van comentar, bueno, intentar colar el projecte Castor al sud de Catalunya, nord del País Valencià, i bueno, pues sembla que els projectes no paren de vindre aquí en aquesta zona. Recentment vam anar a una xerrada sobre contaminació i una de les sorpreses que vaig tindre, que tots els voltants de la química s'ha ficat la població perquè el moment que es van instal·lar aquestes grans empreses va baixar el preu del terreny, i quan va baixar el preu del terreny és quan aquestes poblacions de per aquí a la química se van fer grans. És paradoxe que la població en un nivell mitjà viu al costat de la química i la posició econòmica pues viu a Tarragona o a l'altra part de Tarragona. Bueno, això sempre passa, ha passat aquí a tots els barris estos del costat de Tarragona i passa pues, bueno, a lloc on hi ha químiques com per exemple a Cartagena. I avui pues, bueno, la Federació de Veïns d'Amposta han vingut a donar suport a tota aquesta gent i bueno, ser solidaris en reivindicacions al territori, i no ens quedem tan sols a les Terres de l'Ebre, sinó que avui han pujat a donar suport als veïns de Tarragona. Molt bé, parlant d'una altra cosa, avui ha sortit la notícia aquesta de que el jutge ha obligat a tancar un punt d'abocament de residus, no sé si ho has vist, a Orris, allà a Girona. Què n'opines? Bueno, és que això dels residus s'han fet abocadors i de més plantes de tractament de residus allí on han volgut. Normalment les plantes de tractament de residus, ja siguin abocadors i de més, se busquen normalment llocs amb poca densitat de població i a més estratègicament col·locats perquè la gent no es pugui reivindicar en contra d'aquests, com ara diu el company, abocadors i demés. Evidentment que quan s'hi fica un abocador és molt difícil tancar-lo, clausurar-lo, però estem veient que a diferents llocs del país pues, bueno, s'estan començant ja a clausurar abocadors. I el que s'ha de fer és no ampliar més abocadors, sinó ser tots responsables. Si l'administració genera els recursos suficients per a que la brossa que fem se pugui reciclar als nivells. Als nivells estem dient intentar arribar al 70%. És difícil, és complicat, ho sabem, però si hi ha altres llocs d'Europa poden arribar a un reciclatge del 70%, nosaltres crec que en poc temps ho tornarem a aconseguir, ho aconseguirem, i evidentment si fem menys brosses i menys residus, estos camps d'abocadors i demés no seran tan ampliables i a més donarem una segona vida a moltes plàstics, cartons i demés, vidres, sobretot ampolles, que lamentablement el tractament de residus que s'està fent ara aquí al país no és el desitjable per dia de demà per les nostres futures generacions. Molt bé. Ara t'hem de felicitar
perquè estàs fent un programa ambiental en un nou canal de tele, un canal que es diu Vipte. A veure si ens pots explicar una mica com funciona el projecte aquest de Vipte i el programa que estàs fent. Bueno, pues los mitjans de comunicació tots sabem que són importants, són importantíssims. I bueno, hem creat un canal de comunicació a través de Twitch, la plataforma Twitch, i després ho transportem a YouTube i tractem diferents temes, amb entrevistes a gent del territori, amb posta i demés, també entitats, i també fem un programa ambiental. Un programa ambiental lo fem perquè moltes vegades la gent no és prou conscient, o alguns mitjans de comunicació tampoc poden explicar el que ens està passant, concretament a les Terres de l'Ebre. Justament a les Terres de l'Ebre, a part de la degradació que tenim de la barra del Trabucador, els problemes del Delta, el trasbassament, pues a part d'això, pues, és a un lloc concentrat, de, per exemple, de pedreres, d'extracció d'àrids. Tenim una cementera que és la quarta que contamina més de Catalunya. I bueno, això ho ha de saber la gent. Tenim l'interior Montsià, on ens estan colant l'ampliació de l'abocador supercomarcal, plantes de biometagàs, plantes de reciclatge, la famosa planta de compostatge, a veure si la podem aturar. I bueno, evidentment les matèries s'han de tractar, però no concentrar-les totes a un punt. I un punt estratègic dins del Montsià, pues, és el que ens està afectant ara en el problema que tenim en l'aqüífer, un dels aqüífers més grans de Catalunya, on s'estan ficant un munt de plantes de tractament de residus. Pensem que això és una barbaritat i per això, a part del suport de Vipte i el canal de Twitch i demés, també tenim una associació que es diu Amebesava i bueno, intentem mensualment entrevistar gent que es dedica al medi ambient de les Terres de l'Ebre. Bueno, després d'haver donat a conèixer les novetats que tenim al canal de Vipte, que tenim bueno, tota la tasca que estem fent, no tenim que... Tindríem que recordar-nos que gràcies al Josep Maria, que a primera hora ja tenia feta la connexió, ho tenia tot preparat, la seva tasca sempre brutal, i dir que gràcies i gràcies a vosaltres per anar seguint tot el que intentem donar a conèixer, que moltes vegades és molt diferent de la que les televisions convencionals ens diuen. Possiblement completament diferent, però nosaltres seguirem informant-nos del que nosaltres pensem i que volem que tu pensigues i tragues les teues conclusions. Una abraçada. Moltes gràcies.